Doncs devia tenir uns 15 anys i la meva obsessió era aprendre a tocar la guitarra. Llavors buscava algun lloc i vaig tenir la sort que feien un curs de guitarra per principiants i a partir d'aquí vaig començar a aprendre els 4 acords bàsics i llavors de forma autodidacta vaig anar a formar-me amb el món de la guitarra. Paral·lelament a això, al començar a aprendre els primers acords, vaig començar a compondre els primers temes i des de llavors ja no he parat. De fet, amb els anys l'únic que he fet és intentar perfeccionar una mica la tècnica de la guitarra i des dels últims 7 anys tinc la gran sort de poder anar realment a classes de guitarra amb un professor, l'Eduardo Ríos Palmito, que és un professor de guitarra flamenca. Jo no toco flamenc, però ell sí, i la veritat és que m'ha ensenyat molt a desenvolupar el que és la tècnica i sobretot a estimar molt el que és l'instrument de la guitarra. Doncs els meus referents musicals sempre han estat els cantautors i entre els cantautors els que jo vaig créixer amb ells van ser 2 en concret, Pedro Guerra i el Tonxo. Per mi fan unes cançons excepcionals i jo em vaig quedar impregnat d'aquelles essències, d'aquelles lletres i d'aquelles músiques que feien ells. Paral·lelament també jo soc fill del rock català, m'ha influenciat molt Sau, Sopa de Cabra, i amb el temps, evidentment, com que van canviant, van sortint nous exponents de la música i ara per ara a mi m'encanta Pablo Alborán o Pablo López, que per mi són els cantautors, i Manuel Carrasco, per exemple, que són una nova fornada de cantautors que surten, que a banda de cantar molt bé, composen excepcionalment bé. Doncs ja m'agradaria tocar-ne molts perquè m'agraden tots, però realment tocar una mica a l'ukelele, que ara s'ha posat molt de moda, però suposo que els que venim del món de la guitarra ho tenim més senzill, perquè com que ja estem acostumats a posar els dits, doncs això ens ajuda més. M'agradaria tocar-ho tot, perquè m'encanten tots els instruments, però ara per ara la guitarra i l'ukelele, ho sento, no en sé més, ja m'agradaria. Doncs en el meu cas dec ser dels que es poden ser les dues coses alhora, i jo soc compositor i lletrista i la veritat és que no imagino una cosa sense l'altra. He fet alguna adaptació d'algun tema, d'alguna poesia, però realment jo com em sento realitzat és fent el treball de tot, composant la música i la lletra. És el meu sino i el resultat és el que a mi realment m'acaba agradant. Jo sempre dic que jo sóc un cantautor. No sé si estem de moders o no, però jo crec que el cantautor sempre serà etern. Llavors el meu estil és la cançó d'autor, intentar portar un pas més. Els cantautors moderns van en banda en molts dels casos. Llavors intentem fugir una mica d'aquells orígens tan bàsics de guitarra i veu i intentem acompanyar-ho tot molt més. Tot i que a les actuacions, la majoria de les que fem, anem en petit format, que a mi m'encanta, perquè al final és on realment es veu l'essència de tot això. D'aquí que aquest nou CD Orígens torni una mica a aquesta essència, a aquest so més primitiu, més simple, on el que busquem és molt traspuar a través de la nostra lletra el que nosaltres realment volem expressar, acompanyat d'una melodia que quedi tot molt suau, però que arribi d'una forma molt directa a l'espectador, que no quedi com molt diluït entre un conjunt de música feta per una banda. Tot és molt interessant, però ara ens agrada tornar una mica a l'essència principal de guitarra, veu, piano, tot molt simple, però molt proper. Doncs jo, que sempre he estat molt sentimental i m'ha agradat molt escriure de l'amor i del desamor, hi ha un tema que a mi m'encanta, que es titula Que jo em negui, que és una història de desamor, d'un amor no trobat, i que realment per mi crec que serà
tots els temes jo me'ls estimo molt, però aquest li tinc una apreci especial perquè crec que té una sensibilitat addicional que pot arribar molt a la gent que l'escolti. I tant que sí, si voleu sentir els nous temes del meu CD Orígens, us espero aquí, a la Biblioteca Central de Terrassa, el proper dissabte 28 de febrer a les 12 del migdia, i estaré acompanyat amb en Joan Pujol al teclat i presentarem temes dels dos CDs anteriors com del meu nou CD Orígens. I aquí us deixo un tastet. No sabria dir-te quantes tardes sols pensava en venir a buscar-te per estar al teu costat. I és que amb tu les hores s'allargaven dins d'un món que sempre s'aturava. Només érem tu i jo. Vaig creure que a mi em necessitaves i pensava que tu m'estimaves, però va ser que no. Només dir-te el que per tu sentia i al moment començar a allunyar-te ni amb un sol adéu. I és que et trobo a faltar, ho sento. No t'he pogut oblidar, ho intento. No hi ha odi ni rancor, em quedo amb aquell record de les tardes que ens miràvem amb tendresa. I sé que m'oblidaràs, però a mi em perdonaràs que jo em negui a oblidar-te, no estimar-te.